Bé, ja tothom està pixat. Yo creo que hay que Ja han trabajar, pixat creo. tots. Y menos yo. Bé, ara ja podràs ir. Ara el que ve aquí en aquest escenari, nena, Escenari. que han passat moltes coses i passaran moltes Y las que faltan. Bé, diríem, una reina del burlesque, nena, que no sé què ens farà aquí. No sé què ens farà la reina del burlesque. Jo ara no sé si començo a tindre Alzheimer, nena, però no que m'ha preparat la llista aquesta perquè no me n'en recordo de com es diu aquesta reina del burlesque. Espectacular, que a més també participarà al cabaret el dia 22. Sí, nena, a veure, busquem-la. La primera pàgina. Ai, jo no sé llegir ara, nena. Alexa, ara mateix, amb un número que us deixarà. Com us va deixar? Que tendrà que ir a allà, a relajarse un rato.